No és culpa seva, senyor. El violí té una esquerda. Jo ho puc arreglar. Així no ha estat ell el que ha tocat malament per ferir-nos les orelles. Agafi el pres número 389 i digue-li que construeixi un violí amb el so perfecte, com el d'un Stradivarius, i que no faci preguntes.